Aquest matí hi ha hagut una segona reunió de totes les administracions i empreses implicades amb el ramal de la Mat, de la qual cosa n'estem contents. Han calgut molts anys i molts esforços per aconseguir aquesta unitat i pensem que el territori es mereix la derogació del ramal per poder obrir un nou escenari de futur, amb més tranquil·litat, en el que es pugui treballar una alternativa ben fonamentada. Som conscients que falten infraestructures, però les volem útils i proporcionades. L'únic acord unànim de tots és no a la Mat, no al ramal de la Mat. Però de moment no hi ha hagut cap moviment per part del Ministeri ni Red Eléctrica per derogar el ramal de la Mat. Tampoc han aportat les dades que justifiqui la seva construcció. Per tant, el projecte està més viu que mai. Coneixedors que de les 3 opcions que Red Eléctrica espanyola ha proposat i continua havent el ramal de la Mat a la Selva, instem a treballar per portar a terme alguna de les altres alternatives que són més sostenibles socialment, econòmicament i ambientalment, i que no són de molt alta tensió. Per tant, no a la Mat.